La mitja marató de Montornès, Montmeló, Vilanova, La Roca celebra enguany els 25 anys de vida. Enrere acumulen, doncs, una llarga història. Per fer un repàs a la Biblioteca de Montornès s'ha fet una exposició amb elements molt diversos relacionats amb aquesta prova atlètica. Aquest model de samarreta és el que van portar els corredors de la primera mitja marató de Montornès al 1994. Enguany la competició arriba a la 25a edició. Per celebrar-ho, la Biblioteca de Montornès acull una exposició amb cartells, fotografies i objectes que mostren l'evolució de la mitja. Després de tants anys, de vegades adquirir l'atenció cosetes que ja no tant recordaves, i al veure les imatges o veure les samarretes, hem passat de samarretes molt bàsiques, de cotó, d'aquelles que feien 25 anys, a un material tècnic més bo, més cridaner. Ara es porten molt bé uns colors que fa 25 anys eren impensables, aquests colors fosforitos i aquestes coses. També com ha canviat el poble, que passaven per llocs que estaven al mig del camp i ara són tots urbanitzats. Ens hem fet més vells i aquestes cosetes que quan veus les fotos les notes. L'exposició està repartida per diversos racons de la biblioteca i organitzada per edicions. A la secció infantil també es pot trobar un espai dedicat a la mini solidària. L'aniversari de la mitja coincideix amb la celebració dels 50 anys de la biblioteca. Ambdues entitats col·laboren des de fa anys amb actes i xerrades que uneixen cultura i esport. No és una exposició amb un espai concret, sinó que està entremig dels llibres, i això li dona una força, creiem, especial, i creiem que la col·laboració i la sinergia és interessant. A l'esport hi ha valors com la cooperació i com l'esforç i demés, i creiem que amb la cultura també els treballem i, per tant, la unió fa la força i per això hem fet aquesta proposta conjunta. També s'ha organitzat un concurs de fotografia. A l'entrada s'ha col·locat un podi on qui vulgui es pot fer una foto i compartir-la a les xarxes socials de la biblioteca. L'exposició es pot visitar fins al 23 de març.